avui signarem aquesta operació de tresoreria que ens permet i ens ajuda a tirar endavant. Nosaltres continuarem en aquesta línia, creiem que és la línia correcta. Els consells comarcals per nosaltres són tan importants com els ajuntaments i per tant que sapigueu que aquesta és la nostra voluntat. Però sempre, jo sempre he sentit a parlar del mal finançament dels consells comarcals i hem de trobar una solució. Sempre hi ha hagut una excusa per no fer-ho, des de la crisi econòmica fins que ara no tocava, etc, etc. Doncs bé, aquí només funcionarà si ens hi posem tots. Siguem d'on siguem, vinguem d'on vinguem, però tenim clar que és una eina útil al Consell Comarcal, els que hi hem estat, els que hi sou, ho sabeu, i per tant nosaltres treballarem perquè això sigui així. En tot cas, potser sí, aquí hauríem de fer alguna trobada també per parlar-ne i per tenir una actuació conjunta de tots els consells comarcals. Hola. Igual soy. Ah, pues, muy bien, muchas gracias. Gracias.